Són molts els que es pregunten on s'inverteixen i en què es gasten els diners que tots els cardedeuencs paguen cada any. Per a respondre a aquestes preguntes, l'Ajuntament va organitzar una passejada per la vila. Es tractava de visitar els equipaments i actuacions municipals que actualment estan en fase de construcció o en projecte. Una bona manera per veure l'estat de les obres i saber quines seran les principals inversions durant els propers mesos. El punt de trobada va ser la plaça Sant Corneli i la visita va començar per una de les obres més esperades, el futur viver d'empreses tecnològiques. El nou centre s'ubicarà a les actuals dependències de la policia local. Tres plantes ens espera que els cardedeuencs que ho desitgi puguin començar els seus negocis. L'obra, que es farà durant els mesos de juny i desembre, costarà més de 509.000 euros. És un lloc important perquè serà el niu on els nostres emprenedors iniciaran una tasca i on esperem que estiguin poc temps perquè després es vegin obligats a buscar un espai més gran. Voldrà dir que la seva iniciativa va endavant. La visita seguia i ho feia a la pista poliesportiva del Parc Pompeu Fabra. Es pretén millorar les condicions per a realitzar activitats esportives. És per això que es cobrirà la pista, remodelar el paviment i es crearan talusos verds perimetrals. Precisament aquesta obra va causar certa discòrdia amb algun dels assistents, que creia que les obres no es realitzarien de la millor manera. El tercer punt de parada va ser una de les grans obres que pretén dur a terme l'Ajuntament, la reforma del mercat municipal. El FEIL subvencionarà aquesta obra que costarà més de 450.000 euros. Es faran grans reformes que donaran un millor servei a Cardedeu i és que en els últims anys el mercat ha perdut molts paradistes i ha quedat antic. Amb aquesta nova empenta es pretén tenir un mercat de qualitat. La ruta seguia per les noves dependències de la policia local i els serveis socials a Can Borràs, la visita al nou gimnàs de l'escola Dolors Graners, la reforma de la sala polivalent de tèxtil Rase, així com del patronat municipal d'esports i el pas soterrat del carrer Montseny. Durant la visita també es va passar per la nova biblioteca municipal. Un equipament que espero que el gaudirem durant molts anys i n'estarem molt orgullosos, però entretant, doncs, ha sigut costós, molt costós econòmicament. Però bé, la inversió valdrà la pena. Tot el que sigui en cultura està bé. I així anirem veient una miqueta tot el que estem fent en inversió pública, que encara que alguna d'elles genera deute en el municipi, té una cosa molt bona i és que genera llocs de treball. I en els moments de crisi les administracions estem obligats a tirar de la locomotora econòmica i a crear llocs de feina. Una obra que ja està finalitzada i que s'inaugurarà a final de mes. El pressupost que s'ha destinat per a aquestes reformes és de 2.700.000 euros.